Hola, estimats Victòria, Carme i Ignasi. Per molts anys. Estem molt contents de celebrar amb vosaltres aquests 35 anys que han estat plens de moments molt entranyables i envoltats de la vostra amistat i de la cultura, tot el que porteu al món de l'art. I en moments difícils ha estat de molt agrair poder estar amb vosaltres i participar de tot aquest món tan maco. Ha estat molt emocionant poder compartir amb vosaltres tota aquesta trajectòria d'aquests 35 anys. Ens hem sentit molt bé, molt feliços, tal com diu l'Anna. Per tant, moltes felicitats i us enviem una abraçada ben forta. Que sigui per molts anys. Exacte, per molts més anys. Enhorabona. I ja veieu, hem intentat recopilar tot aquí una miqueta perquè veieu que hi ha una part de Sala Rossinyol a casa nostra. Hi ha altres coses que no hem pogut posar perquè no hi cabien. Per molts anys, molts petons, molta salut i molta sort per tots. Enhorabona. Enhorabona.